l'estètica holística. En principi, què vol dir PNL? Hi ha gent que es preguntarà què és aquestes inicials. Doncs bé, PNL són les sigles de les paraules programació neurolingüística. Llavors, això són programes que nosaltres tenim instal·lats a la nostra memòria i que té molt a veure amb el sistema nerviós, amb el llenguatge i la programació que nosaltres fem de l'aprenentatge de la vida. Llavors, per a què serveix treballar la PNL? Doncs serveix per desfer nusos d'estrès que ens impedeixen accedir a novetats o coses que volem millorar a la nostra vida. Llavors, els programes serveixen com a punts d'aprenentatge que ens han facilitat la vida en algun moment i sempre que hi ha alguna cosa referida a aquest entorn, doncs aquest programa es dispara. Què passa? Que el que jo vaig viure quan tenia 3 o 4 anys doncs no té res a veure amb el que estic visquent ara. Llavors, el que va ser útil en aquell moment, de ben segur ara no ho és. Bé, doncs amb la PNL el que fem és buscar on tenim aquest punt d'inflexió que no ens deixa avançar, doncs per canviar-lo i donar pas a noves opcions o noves projeccions que podem fer servir per millorar la nostra vida. Molt bé. En què ens pot ajudar a nivell d'estètica? Doncs sobretot a treballar l'autoestima. Hi ha moltíssima gent que té l'autoestima per terra degut a constants matxacades que ens han fet de crios, de nens. Que si menges porqueries, que si estàs gorda o que estàs gordo, o que ets molt lletja, o que ets una cotxina perquè vas sempre bruta o perquè vas sempre despentinada. Llavors, treballar l'autoestima és molt important per tenir una bona qualitat de vida. Després també podem treballar amb la PNL la seguretat. Vull dir, hi ha moltes persones que també per programes que tenim instal·lats des que som petits, que ens manca seguretat, no? Llavors ens falta valor, coratge per prendre decisions i llavors anem arrossegant-se per el que ja hem fet sempre, per el que ens és còmode de fer perquè ja coneixem i no ens atrevim a fer coses diferents, no? O canviar de feina o canviar de lloc on viure o fer unes vacances diferents en un lloc diferent. També ens serveix per millorar a nivell personal. Vull dir, totes les persones tenim clixés que hem après des de l'àmbit familiar o des d'inclús a l'àmbit social i de vegades no són útils per nosaltres, perquè nosaltres tenim una altra manera de veure les coses i llavors no encaixem amb el que la societat ens vol encapsular, no? Llavors ens serveix per poder decidir com volem viure la nostra vida. I també se m'acut que podem treballar la PNL per aprendre a gestionar les emocions. És el gran cavall de batalla de l'ésser humà, que tenim sempre aquí les emocions, quan estem enfadats, quan tenim pors, quan desconfiem, ens fan que no ens sentim còmodes, que no estem a gust, que ens fa sentir infeliços. Llavors, una manera d'aprendre a manegar les emocions també pot ser amb la PNL. Això és només un apunt de tot el que podem fer a nivell d'estètica holística, treballant des d'aquest concepte més psicològic. Treballar programes que tenim instal·lats des que som petits o inclús a nivell de genètic. Són programes que ja ens venen donats amb l'ADN i que d'alguna manera es poden anar millorant per tenir una vida més amable. D'acord? Doncs espero que hagi estat interessant per vosaltres i si teniu cap consulta, doncs ja sabeu. Moltes gràcies.